Memòries que em proposo escriure a l'ingressar a l'exèrcit en la nefasta guerra que ens estan sometent actualment els espanyols, per si algun dia de pau puc llegir-les en família. Les començo a escriure a la primera parada de tren que ens he de portar cap a Olite, segons ens han dit. Marxo amb una bona moral i sense cap sentimentalisme, però amb el neguit de pensar que em porten probablement a que em matin. El dia 7 de desembre de 1937 vaig deixar la companyia amorosa de la mare i els germans. 14 companys de Cardedeu feren el mateix. Sortirem, diré, cantant, perquè no sabíem què fer, en un camió cap a Granollers. Prompte ens enviaren a Pins del Vallès en un camp d'instrucció. El dia 14 de febrer en un cotxe vaig a casa a buscar algunes coses per treballar. Sé que està propera la partida cap al front. Tinc por de despedir-me de la mama, ja que probablement, potser, no la veuré més.